La primera és d'Ausiàs Marc, del poema 106. Lo lloc no hi és en lo senyal romano. La segona és de Jordi de Sant Jordi, Estrans, que ja per mort no se'n paletrà la forma. La tercera de Sant Joan, l'Evangeli, el qui ve després de mi em passa al davant perquè abans que jo ell ja existia. La quarta de Lukács, existeix en la vida una melodia intensa que sona sense parar i que arriba fins a la fi, que tot ho fa necessari, on tot s'allibera i on tot allò que divergeix aspira a retrobar-hi la unitat. El que avui anomenem forma i cerquem amb febril consciència com a única cosa permanent d'allò que sempre canvia. I la quarta és de Barth, la quinta és de Barth. L'esperança no és creada pel seu objecte,